aquest cantant d'òpera ha estat reconegut mundialment com a un dels principals barítons dramàtics dels nostres dies. Ha cantat als teatres més prestigiosos del món, com l'Òpera Estatal de Viena o la Royal Opera House en Londres. També va actuar durant 25 temporades seguides en el Metropolitan de Nova York. Actualment ja està retirat, però continua participant en recitals benèfics, en jurats de concursos o en actuacions com aquesta, en la qual el públic va gaudir d'una interessant selecció de cançons. Un cicle de cançons d'un disc, un cicle de Pere Fons, que es diu El darrer viatge. Després hi ha cançons populars, cançons napolitanes, sarsuela, òpera, una mica de tot. En la seva primera actuació a Eivissa, Joan Pons va assenyalar que a l'illa s'ha de fomentar la varietat musical i donar alternatives culturals als ciutadans. Després del que és de turisme, està bé que donem una opció de cultura, o sigui, no té que ser sol i platja i discoteques, sinó tant en tant aquest tipus de concerts, de tot tipus de concerts, de música moderna, com patrimoni, el que sigui. El cantant no té de moment més actuacions previstes, però el mes que ve formarà part del jurat en un concurs de cant a Sant Petersburg i a l'octubre gravarà un disc d'un cicle de cançons amb la seva filla Joana Pons.